Sense l'excel·lència d'altres dies, però amb la mateixa efectivitat de sempre, el Mallorca B va aconseguir ahir a Sant Bibiloni la 8a victòria de la temporada, que el permet acabar la jornada en segona posició, a un sol punt del líder Ontinyent. El partit es va decidir per la qualitat individual d'alguns jugadors del filial, en especial de Dani Castellano, que va ser un vertader malson pel Terrassa. El canari va intentar rompre la defensa rival una vegada i una altra, fins que al minut 38, Òscar Sierra no té un altre remei que cometre penal. El porter del Terrassa li diu a Xisco per on l'ha de tirar. El mallorquí li fa cas i marca l'1-0. Tot i l'espectacular inici del Mallorca B, el tècnic Jaume Bauçà manté el mateix nivell d'exigència. Els jugadors nostres no han estat a l'altura que el poden estar. Això és bona notícia, avui dia ells han demostrat durant molt de partit que poden estar en una altra línia i avui no hem estat ni com a equip ni individualment, per tant, no ha bastat. També havia començat molt bé l'Sporting, però el conjunt de Joan Esteve ha perdut aire les darreres jornades. En 5 partits només ha estat capaç de sumar un punt. Ahir, una altra derrota, aquesta vegada a Dénia. Dani Fernández, al minut 24, marcava l'únic gol del partit. L'Sporting ho va intentar a la segona part, però el gol encara és la signatura pendent dels menorquins.